D'entrada, Vox no està a l'Ajuntament. Segon, extrema dreta, efectivament. Vostès estan governant amb extrema esquerra, senyor Matías Arracán. Són absolutament radicals les dues. Les dues. Tant l'extrema dreta com l'extrema esquerra. D'entrada, a mi, Vox té el seu, diguéssim, el seu ideal. Vull dir, jo no comparteixo moltes coses de les que diuen i fan, no les comparteixo, igual que no. Vostès no han transformat res. Se les podies anomenar el gobierno dels Transformers, però no han transformat absolutament res. Jo li he donat l'oportunitat, i ara li diré explícitament, de que ens expliqués quines són les seves polítiques en defensa de la igualtat entre homes i dones, com vostès diuen, o de la diversitat sexual. Nosaltres defensarem tota aquesta diversitat sempre i combatrem aquells que hi atemptin. I com ho farem? A les urnes, amb una llista diversa que intenta representar la ciutat, on hi haurà la primera regidora gitana d'aquest Ajuntament per Esquerra Republicana de Catalunya. Doncs evidentment que amb els diferents, amb els que pensen diferent, amb els que tenen una sexualitat diferent, evidentment que s'ha de tractar d'igual a igual amb els que d'alguna manera pensen d'una altra manera. I aquest govern, amb un tema tan important com el tema del procés, exactament, vostè parla de tothom igual, però és que vostè no ho ha fet. És que té gràcia això, té gràcia. O sigui, vostè dona lliçons a tothom i quan té l'oportunitat vostè de fer-ho, no ho fa. I es queda tan ample, això sí. Es queda vostè absolutament tan ample. Aleshores, escolti, lliçons, disculpi, senyor Fernández, cap ni una, però és que cap ni una, perquè vostè ha pogut demostrar això i no ho ha fet.